Molt bon dia. Benvolguts compatriotes. Molt bon dia. Fa 7 anys que ens persegueixen per voler escoltar la veu del poble de Catalunya. Fa 7 anys que van iniciar una duríssima repressió que ens ha dut a la presó, a l'exili, que ha afectat la vida de milers i milers de persones pel fet de ser independentistes, a vegades només pel sol fet de parlar en català, i han convertit en ser català en una cosa sospitosa. En aquests 7 anys, la repressió ha fet molts estralls i en continuarà fent mentre no s'aturi la politització de la justícia, mentre 4 jutges manin més que un Parlament, mentre es permeti al Partit Popular controlar la sala segona del Tribunal Suprem per la porta del darrere i mentre es permeti que Vox exerceixi l'acusació particular per perseguir dissidents polítics. Però malgrat els seus esforços, malgrat que ens han volgut fer molt de mal, malgrat que els hi han vist la seva cara de repressors, avui he vingut aquí per recordar-los que encara som aquí! Encara som aquí! Perquè el dret a l'autodeterminació pertany als pobles, pertany a la gent que hi viu, i per tant ningú des de la política no té dret a renunciar a un dret que és col·lectiu, el dret del poble de Catalunya a decidir lliurement el seu futur. Avui molts pensen festejar que jo sigui detingut. I pensaran que l'escarni ens i us dissuadirà. Que per escarmentar val la pena incomplir fins i tot una llei aprovada pel seu Parlament. Però s'equivoquen. I en el seu error arrossegaran una vegada més la credibilitat de la democràcia espanyola, encara que sabem que això els importa ben poc. Ni és, ni era, ni serà mai un delicte fer un referèndum, ni és, ni serà mai un delicte obeir el mandat del Parlament de Catalunya. En un país on les lleis d'amnistia no amnistien, no ens interessa ser. Un país on les lleis d'amnistia no amnistien té un problema de naturalesa democràtica. No sé quants de temps, no sé quan ens tornarem a veure, amics i amigues, però passi el que passi, que quan ens tornem a veure puguem tornar a cridar junts, ben forts, el crit amb què ara jo acabaré el meu discurs. Visca Catalunya lliure! Gràcies. Vull també expressar, a l'inici d'aquesta intervenció, la meva voluntat i la del meu grup, juntament amb el compromís de treballar per fer-ho possible, pel restabliment íntegre, de la totalitat dels drets polítics de totes les ciutadanes i de tots els ciutadans de Catalunya i de totes les formacions polítiques. És a dir, de l'aplicació de la vigent llei per a normalització política, social i institucional de Catalunya, la llei d'amnistia aprovada fa uns mesos al Congrés dels Diputats. Des del respecte a la divisió de poders i al poder judicial, reclamo respecte a l'esfera de decisió del poder legislatiu i demano l'aplicació àgil, ràpida i sense subterfugis de les disposicions d'aquesta llei. Catalunya ha de mirar endavant, Catalunya no pot perdre el temps, Catalunya ha de comptar amb tothom. Volem aprofitar per condemnar el que trobem un escàndol, que són les càrregues policials que estan havent-hi a les portes del Parlament de Catalunya, unes càrregues policials que se'ls han ordenat els cossos dels Mossos d'Esquadra, que nosaltres considerem totalment desproporcionades davant d'una població cívica que es manifesta pel retorn del president Puigdemont. Busquen el president Puigdemont de la mateixa manera que la Policia Nacional i la Guàrdia Civil a les portes de l'1 d'octubre
buscaba las urnas y las paperetas. De la mateixa manera el buscamos. Pero sabe que le digo, fueron usted y el señor Sánchez los que decidieron resucitar políticamente a Carles Puigdemont ofreciéndole gratia et amore la llave de la política española. Así que con su pan se lo coman, pero que quede claro, son ustedes los únicos responsables del humillante esperpento que estamos viviendo estos días en Cataluña. Los únicos. Y es verdad, es cierto, es indiscutible, mandan ustedes mucho hoy en Cataluña. Y asumo también que hoy por hoy ustedes gozan de más simpatías en Cataluña que nosotros. Han ganado las elecciones autonómicas, ese es otro hecho indiscutible. Asumo incluso que su estilo, señoría, ese estilo zalamero que masajea al votante con mentiras piadosas, tiene más adeptos que el mío. Asumo que en ocasiones la gente prefiere ser suavemente engañada a escuchar la cruda realidad. Yo prefiero hablar de la realidad. Pero nunca olvide, señoría, no lo olvide nunca. La verdad existe. Y la verdad se impone siempre, repito. La verdad existe, la verdad se impone siempre. Y cuando la verdad se impone, ajusta cuentas con el mentiroso y lo hace de manera cruel. Hoy se las promete muy felices, pero el bochorno llegará como el bochorno le llega a cualquiera que usa la mentira como recurso político. Sepan que en los próximos días Vox presentará una denuncia contra todos aquellos que hayan ayudado a Puigdemont a sustraerse de la acción de la justicia por encubrimiento en virtud del artículo 451 del Código Penal. Porque no, no es lógico ni comprensible que a un ciudadano de a pie se le aplique la ley sin miramientos y, por el contrario, a un fugado de la justicia se le permita reírse de los catalanes delante de sus narices. Un bochorno que no es solo fruto de la incompetencia, sino de una decisión política. Una decisión política entre socios. No tenga ninguna duda que llegaremos hasta el final. El nostre sí és un sí vigilant. És un sí que té molts nos, moltes precaucions. Sap, senyor Illa, que ha costat molt arribar fins aquí. Aquest sí passa necessàriament pel seu compliment. Passa per donar resposta i concretar les promeses. Passa perquè treballi per la resolució, resolució democràtica del conflicte polític. Per fer que Catalunya tingui un finançament que es mereix, amb la sobirania fiscal, que defensi el català i que tingui un govern al servei de tot el país. Vostè sap que ha costat arribar fins aquí. Sap que els incompliments també tenen les seves conseqüències. Avui farem un sí, repeteixo, vigilant, i un sí crític. I per acabar, no sé on arribarà el seu viatge.